No, fem servir la tècnica de Dalcross, que és un pedagog musical, i a partir d'uns sons nosaltres donem unes premisses a les nenes, unes consignes, i a partir d'aquests sons que li donem tocant, en aquest cas amb el piano, elles ho relacionen amb els animals, amb diferents animals. Llavors, cada vegada que senten aquest so amb el piano, identifiquen amb l'animal que ja hem treballat i elles fan un moviment concret imitant aquest animal. Llavors anem canviant d'un animal a l'altre, anem donant consignes de parar, de fer estàtues, donem consignes de seure al terra, d'estirar-nos, i llavors això treballem molt tot el que és l'atenció, treballem les diferents tessitures, treballem l'agut i el greu, treballem tot el que és el tema musical i corporal. M'agradava molt fer l'ocell al cambús. El primer ha sigut un ocellet. I com ho sabies que era un ocellet? Home, perquè l'ocellet fa un soroll suau.